Entrar a ClickEdu és molt senzill. Un cop descarregada l'aplicació mòbil, l'obrim i ens apareixerà una pantalla on ens demanarà la URL de l'escola, l'usuari i la contrasenya. El camp URL ens indica la direcció web de l'escola, per exemple, nom de l'escola.clickedu.eu. Això serà igual per a totes les escoles, només haureu de posar el nom de la vostra escola. L'interrogant que veieu a la dreta serveix per buscar la vostra URL. Només heu d'omplir aquests camps posant el nom de l'escola, la població, marcant que sou usuaris de ClickEdu i fent clic a continuar. Un cop fet això, ClickEdu mostrarà els resultats que ha trobat amb aquesta informació. A més, també podreu copiar la URL directament fent clic a copiar al portaretalls. Si sou pares o mares, a l'usuari haureu de posar el nom del vostre fill o filla, ja que vosaltres no en teniu i haureu d'entrar sempre amb el seu nom d'usuari. Si sou professors, haureu de posar el nom d'usuari que feu servir per entrar a ClickEdu. Els pares que tenen més d'un fill podran accedir a l'app fent servir el nom d'usuari d'un d'ells i un cop dins podran canviar de fill fent servir un selector on apareixeran els seus noms. Per últim, ens demanarà la contrasenya. La posem i entrem. Ens demanarà un àlies que servirà per diferenciar més d'una connexió, per exemple, com a pare, mare o professor, en el cas que també sigueu professors d'una escola de ClickEdu. Aquí podreu posar el vostre nom o el que vulgueu. I ja estem dins!